Sabem que les circumstàncies són difícils, però pensem que amb l'entusiasme i amb les ganes es poden aixecar moltes coses, i aquesta és una de les que pensem i ens agradaria d'aquí molts anys poder tornar. Endavant! Pues primero el teatro es precioso, pero me parece una sala perfecta, ¿sí? Espero que todo irá bien para los amigos que han tenido el ánimo para reabrirlo. Espero que habrán mucho más éxitos durante los próximos años. Molt bé, estic ara mateix al Teatre El Raval, de Gandia. A Gandia hi ha un teatre que es diu el Teatre del Raval, però costa molt de tirar endavant. Ahí està la llavor de tots vosaltres d'ajudar a esta gent del Teatre del Raval a tirar endavant el projecte que a la fi és viure de la cultura. Això és una cosa de les més boniques del món. Diu. Digui. És que no sé com s'escriu. Com collons vol que s'escriu? Bueno, aquí hemos dejado nuestra semillita. Pero sí que creemos que las cosas dependen de estas energías tan especiales que transmiten los espacios y que tú puedes dejar y que te puedes llevar. Y este espacio lo tiene. Fer la campanya escolar, a mi em pareix, això no té cap amenaça, perquè fer els espectadors que seran el futur que vindrà al teatre. Això, llarga vida al Teatre del Raval.